Durant aquesta última setmana he estat recorrent l'Eloag a Velo, el Loira en bici. Esta ruta comença a Nantes, a prop d'on ho havia deixat a l'últim vídeo, i va avançant serpentejant la riba del riu Loire, fins a arribar a Nevers, on continuarem pedalejant per l'Eurovelo 6, la qual ens guiarà fins les portes de la Selva Negra, Alemanya. L'Eloag a Velo és la ruta ciclista més visitada de tota França, amb 800.000 ciclistes anuals. Companyia no me n'ha faltat. He coincidit amb molts viatgers, alguns de curta distància i alguns altres que porten anys de vida nòmada. Mentre jo pedalejava, la primavera avançava amb mi, pel bo i pel dolent. Ha dotat els paisatges d'una nova paleta de colors i ha revolucionat la vida salvatge, donant-me l'oportunitat de poder gaudir de la seva complexitat. Podria parlar-vos de lo bonic que ha sigut tot, de que tot ha anat bé i tots els sentiments han sigut positius. Però innegablement, aquest viatge també està sent dur, trist, solitari. Són molts els moments que tinc por, que estic sol i no sé què fer. A vegades perdo la motivació i no m'apeteix pedalejar. O estic cansat del paisatge de Ribera i només vull fer una dutxa calenta i quedar-me al llit. Tot i això, la qüestió no és negar aquests sentiments i posar-los al fons d'un calaix. La qüestió és donar-se temps, reflexionar i gestionar. Treballar en un mateix per entendre en quin moment estic. Això és el que converteix aquesta aventura no només en un viatge físic, sinó també en un progrés personal. Ara mateix estic a Dolé, no sé com se pronuncia, això. I res, bàsicament estic aquí perquè necessitava un parell de dies per a pensar una miqueta. Ha estat plovent molt, lo qual m'ha fet pensar bastant. M'acabo de pegar una dutxa, estic fent la vida de tranquis, de càmping, que és la vida fàcil. Estic aquí parlant-vos directament a càmera perquè he decidit una cosa, i és que, tot i que vos acabo d'explicar en la narració anterior que estic a punt d'entrar a la Selva Negra a Alemanya, crec que no serà així, i és que he pres una decisió. La decisió esta consisteix bàsicament en canviar completament la idea del viatge. Jo sempre he sigut una persona que m'han agradat molt els climes freds, els paisatges nòrdics, per exemple, d'Escandinàvia, de Noruega, ja vaig estar vivint allà uns quants mesos, i guiant-me per això havia decidit esta ruta. També perquè era com el més fàcil, no? Com és França, Alemanya, que són els països més fàcils de viatjar del món, si ets europeu, clar. Si ets espanyol, és molt fàcil. La qüestió és que he estat pensant, des de fa un parell de setmanes que em passa pel cap, i he estat pensant que potser justament no és el que més m'apeteix ara mateix, i tinc ganes una miqueta de vida surenya, de vida de la costa mediterrània, així que he decidit fer una ruta pel sud d'Europa. Esta ruta no està molt clara encara, la veritat. De moment és només una idea, com podeu veure tot pot canviar en qualsevol moment. És el que hi ha, a mi també em pilla per sorpresa. I consisteix en
baixar una miqueta des d'on jo estic i passar dels Alps suïssos als Alps italians, recórrem una miqueta al nord d'Itàlia i després seguir el Mediterrani, tota Europa de l'Est, fins a arribar a Grècia. Aquesta és una idea molt general, ja que s'anirà modificant durant el trajecte. I és una idea que em crida molt més l'atenció ara mateix. Sé que potser després me cago en tot perquè farà molta calor, però és que aquestes 2 setmanes que porto de pluja m'he adonat que no és el que m'apeteix ara. No vull estar passant fred i resguardant-me de la pluja. Vull calor, vull vida surenya, vull xiringuitos, vull una mica la vida fàcil d'estiu, saps? Poca roba, sense moltes dificultats per a trobar un lloc on dutxar-me. I pues he dit, és el meu viatge, faig el que vull, per què no canviar-ho? I aquí estic. Si coneixeu algun lloc guapo per la zona que us heu indicat més o menys, no dubteu en ficar-me als comentaris. Així que res, moltes gràcies per estar aquí, per veure el vídeo. Si li voleu donar like o compartir, passeu-li als vostres amics, a la vostra família. A mi em fa molta il·lusió que ho vegin. Contingut de qualitat en català. I res més, sabeu que podeu apoyar-me a Patreon també, ho teniu aquí baix, teniu tots els links, tota la informació al meu Instagram, on em podeu enviar missatges d'ànim, on penjo fotos més del dia a dia, on acampo, on dormo, i bàsicament això és tot. Una abraçada i que vagi molt bé.